Just en l'inici de la temporada turística, l'autoritat portuària i l'Ajuntament de Salou han obert al públic un nou tram del camí de Ronda, comprant l'espai entre la bateria de la Talaia i el racó de Salou, al límit de la Pineda, i presumeix d'aquestes vistes panoràmiques de l'entorn de la Pedrera. Es poden contemplar des de 6 nous miradors com aquest. El Port de Tarragona ha invertit uns 90.000 euros per condicionar un recorregut de poc més d'un quilòmetre que es troba dins dels seus terrenys. També ha instal·lat tanques de seguretat i nova senyalització. Tanquem un capítol important de millora d'aquest entorn i que, pel que fa a l'autoritat portuària, completa amb allò que havia fet en el passat adequant l'entorn del far de Salou, que, com bé sabeu, doncs, és un àmbit que gestiona també l'autoritat portuària de Tarragona. És un punt estratègic per acabar definitivament el nostre gran projecte de municipi, com és el camí de Ronda. Era del tot absolutament necessari i també estem contents perquè, en definitiva, el que fem és incorporar 6 miradors més a la nostra ruta dels miradors. En total es podran recórrer fins a 9 quilòmetres pel litoral saluenc des de primera línia i només falten dos trams, un de 15 i l'altre de 30 metres. Es tracta d'un pas entre Cala Morisca i el Parc de les Ànimes i un segon a la Cala de Penya Tallada. Als dos espais s'hi han d'instal·lar unes passarel·les de fusta que permetin el pas per sobre de les zones rocoses. L'actuació va a càrrec de l'Estat, que va incorporar una partida de 500.000 d'euros al pressupost d'enguany i donarà continuïtat ja a tot l'itinerari del camí de Ronda de Salou. Pensem que a finals d'aquest any o començaments del que ve, el camí de Ronda estarà ja plenament acabat i executat en tot el terme municipal de Salou. Llavors serà una realitat un projecte que Salou considera estratègic perquè enllaça patrimoni natural i històric, com són els vestigis de la Guerra Civil i el jaciment de la Sella.